que formem somescola.cat som avui aquí per defensar el model d'escola catalana davant d'un atac que suposa un pas més per l'escalada judicial contra la immersió lingüística. Declarem que el nostre rebuig frontal al dictamen emès pel Tribunal Superior de la Justícia Catalana, que declara que un 25% de les classes d'una aula s'han d'impartir en castellà només pel fet que un alumne ho demani. Denunciem que aquesta sentència s'adreci directament als directors i directores de les escoles afectades. Atemptant contra la legitimitat democràtica i el mandat del Parlament de Catalunya. La intenció d'aquest tribunal és clara: polititzar el sistema educatiu per aconseguir, a través de la via judicial, els objectius centralitzadors que persegueixen. Els jutges no poden ni han de decidir quin ha de ser el model educatiu del nostre país. Constatem la gravetat que suposa que els jutges entrin a l'aula per decidir quina ha de ser la política lingüística dels centres, passant per sobre dels criteris i les normatives que hem anat construint durant més de 30 anys, avalades per un ampli consens social i per les successives lleis del Parlament de Catalunya, i aplicades a les aules d'acord amb el projecte lingüístic dels centres, aprovat pel Consell Escolar de cada escola. Constatem que l'espiral d'assetjament al nostre sistema educatiu, que va començar amb la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, ha anat creixent fins a arribar a un punt que cap país democràtic pot consentir. Estem convençuts que patim l'atac més greu que ha rebut l'escola des de la transició. Per aquest motiu, demanem al Departament d'Ensenyament fermesa en la defensa del nostre model d'escola i, naturalment, tota l'empara possible per als 5 directors amenaçats pels jutges, que han de saber que tenen el seu govern i el seu país al costat. Estem disposats a tot el que estigui a les nostres mans per defensar el nostre model d'escola. No es tracta de casos aïllats, sinó d'una qüestió de país. Tots som els 5 directors afectats per la sentència. Així que ens comprometem a ajudar-los amb tot el que convingui i a facilitar-los tots els recursos necessaris. I treballarem amb totes les nostres forces per mobilitzar els ciutadans i ciutadanes de Catalunya en la defensa de l'escola catalana. Cridem tota la comunitat educativa i la societat catalana a dir: ja n'hi ha prou. Cridem a la defensa col·lectiva de la immersió lingüística, a demostrar des dels consells escolars de tot el país que no consentirem que des de fora es rebenti el sistema educatiu català ni que es trenqui la unitat civil catalana, alimentant un conflicte artificial. No volem segregar els nens i nenes catalans per raó de llengua. L'escola catalana és una història d'èxit de 30 anys. Hem aplicat un sistema lingüístic que ha fet possible que els infants, en acabar l'escolaritat obligatòria, siguin competents en català, castellà i anglès. Des del respecte més absolut per les llengües d'ús habituals de l'alumnat i les seves famílies, no consentirem que es jugui amb el futur dels nostres fills i filles. Junts continuarem lluitant per la nostra escola, que és la garantia d'un futur amb cohesió social, amb igualtat d'oportunitats per a tothom, amb ciutadans i ciutadanes arrelats al país, però amb capacitat de desenvolupar-se en un món global. Ara més que mai hem de fer realitat el nostre lema: per un país de tots, l'escola en català. I ens hi hem de posar tots i totes. És una qüestió de democràcia i de país. Ens hi juguem el futur.